Us ha passat mai que heu rebut whatsapps amb un sticker? Us explicarem com podeu crear-ne de forma ràpida i a partir de les fotos que teniu a la vostra galeria. Simplement hem d'entrar al WhatsApp, entrar a la persona amb la que vulguem parlar i aquí, per crear el nostre sticker, aniríem al mes, en el cas dels iPhones, i en el cas dels Androids aniríem al clip. Aquí ens apareix una carpeteta, apretem, surt una opció que es diu crear. Aquí seria per crear els nostres propis stickers. Un cop li donem a sobre, ens apareixen les imatges de la nostra galeria. Important, només podrem fer stickers de les imatges que tinguem a la galeria. Llavors, fem un clic i ell mateix ens ha retallat la figura de la imatge. En el cas de que fos una persona, seria el mateix. I ara què hi podem fer? Afegir-hi una frase. Anem aquí a la T de text i afegim, en aquest cas, estàs com una cabra. I llavors això ho podem canviar de color, podem posar com vulguem, fer-ho petit o gran i posar-ho al costat de la nostra imatge. Donant-li aquí a la fletxeta, blanc i negre, l'enviaríem a la persona com un sticker. I això ho podem fer a partir de fotos nostres o d'algunes que ens envien els nostres amics.